Estem en un procés de concurs oposició per cobrir 2.497 places per treballar als jutjats de tota Catalunya, l'equivalent a un terç de la plantilla de funcionaris i funcionàries de l'Administració de Justícia. És un procés convocat i regulat pel Ministeri de Justícia i que discrimina la llengua catalana. Prenguin nota, perquè sembla increïble que al segle XXI haguem de fer aquesta afirmació. No és que el govern espanyol tracti el català i també l'occità aranès a l'Aran com a llengua estrangera, és que les tracta pitjor que una llengua estrangera. Les oposicions per treballar als jutjats tenen en compte el coneixement de les llengües estrangeres, com el danès, l'alemany o el suec. En canvi, el català i l'occità a l'Aran no puntuen, no tenen cap valor, no es tenen en compte, no es valoren. Ni és un requisit ni puntua, com si no existissin.